I en el programa digui que les conclusions el fa el doctor Forns. Hem canviat dues coses. Primer, que no hi ha conclusions, perquè em sembla que les conclusions són ben òbvies, i després, com que el doctor Forns ha hagut de fer de doctora Maria Buti, jo ara faré de doctor Forns i clouré l'acte i donar una o dues informacions i agraïments. Una informació és que el doctor Bruguera m'ha comentat que les xerrades aquestes estaran disponibles a la plana web del Col·legi de Metges en els propers dies, en un parell de setmanes o així, per a qui us vulgui accedir. Després, agrair a tots els que han participat, sobretot els conferenciants i tots vosaltres que heu assistit, doncs, a haver participat en aquest acte. Agrair també al Col·legi de Metges i al Col·legi de Farmacèutics el suport i l'organització que ens han donat per fer l'acte aquest. I després agrair a AVI també el suport que ha fet, i sembla que hi ha un refrigeri que està pautat per les 18:45, passen uns pocs minuts, doncs també agrair a AVI això. I finalment, doncs, dir bàsicament que jo crec que l'esperit del doctor Joan Rodés segueix ben present. Ha deixat un llegat molt important, no només, com dèiem abans, en el clínic, a la patologia espanyola, sinó un llegat molt important en els pacients amb hepatitis C, perquè molts pacients s'han beneficiat d'aquest tractament gràcies a que ell va tenir aquesta acció, com s'ha comentat abans, i potser sense la seva figura potser això no hagués sigut ni tan ràpid ni tan eficaç. I bàsicament, vols dir que el seu esperit el mantenim molt present, i que les persones no moren mai si sempre els recordem, i crec que amb ella ho recordarem durant molts anys. Moltes gràcies a tots.